la crisi de les hipoteques subprime comença als Estats Units al final del 2006 i ve donada perquè els bancs nord-americans estan concedint préstecs a inversors o a perfils de consumidors que tenen un risc molt elevat a l'hora de retornar aquests crèdits. De fet, el sistema d'Estats Units doncs, funciona una mica diferent al que podria ser Europa i a partir de la valoració que en facin d'una persona, el puntuen i a partir dels punts que tinguin, dels seus actius o les seves possessions que tingui, el sou, el temps que faci que tingui feina, doncs li concedeixen un tipus d'interès o un altre. La pròpia dinàmica dels mercats financers. Aviam, els mercats financers, des dels anys 70 i sobretot des de les desregulacions que van començar amb el Reagan i la Thatcher, els anys 80, s'han configurat com un, jo diria, l'únic sector que és global de veritat en l'economia actual. No? Parlem de globalització i l'exemple de globalització és o són els mercats financers. L'actual crisi financera, en realitat, és una fase més del desenvolupament capitalista en el qual la mundialització del sistema financer ha portat a una manca de regulació que dona lloc doncs, a un mal funcionament d'aquest sistema financer. Una economia com la nord-americana, la dels Estats Units, en la qual ha costat amb les darreres polítiques del president Bush on han apostat amb el lliure canvisme, el lliure canvi a ultrança, doncs s'han trobat que en ares d'intentar rendibilitzar tots els actius financers, doncs han creat aquests bancs d'inversió, bancs d'inversió que han portat doncs, a aquest crash financer. Aquesta idea de dir-li al capital fes el que vulguis, en els últims 20 anys, ha provocat diverses coses. La primera és aquest creixement de volum que hem dit. La segona, que és una cosa molt important, que els analistes en diuen les expectatives d'autocompliment, el self-fulfilling en anglès, que és que la informació és tan rellevant en tots aquests mercats que al final, quan es generen fluxos d'informació, s'acaba complint el que els mercats creien que passaria. Llavors això desconnecta el funcionament del mercat financer del funcionament real de l'economia. Això el que suposaria és un pedaç d'aturar, de contenir aquesta bogeria o aquesta incertesa que hi ha en els mercats financers, però els problemes de fons, que serien les variables econòmiques que sostenen l'economia en general, continuarien sent, perquè continuem amb una economia amb un tipus d'interès baix, amb una societat consumista que ha portat a uns nivells d'inflació a causa d'un cost molt elevat de la matèria primera, sobretot del petroli. Això ha encarit molt tot el procés de producció, provocant costos molt elevats per les empreses i pels consumidors. És a dir, aquest discurs del Bush de dir és que si no salvem el sector financer, l'economia s'anirà a la merda. Té un trampa, això, no? Perquè no ajuden a les famílies directament i deixen estar el sector financer que vagi per la seva dinàmica, no? No és coherent ni és just perquè no és just que amb el diner, perquè al final és un diner públic, amb el diner del contribuent s'acabi doncs, assumint aquest deute dolent dels bancs per sortir-se'n de la situació i és menys just tenint en compte que passés això era bastant previsible perquè tothom sabia que els bancs d'inversió o que la banca en general estava assumint uns nivells de risc. Estem parlant del 5% del PIB americà. És a dir, això té un fonament ètic molt discutible. Fa 3 anys, els líders mundials ens deien que era impossible destinar un 0,7% del PIB que va agafar amb el món. I ara ens estan dient que volen dedicar el 5% del PIB a protegir un sector que ha fet malament les coses. Trobar una solució a la situació que estem patint ara és difícil. De totes maneres, sí que també el que està passant és que alguns bancs compren els altres bancs, com ha passat aquest cap de setmana o ha passat darrerament als Estats Units. No? Llavors, potser que el mercat per ell sol vagi solucionant els problemes que es vagin donant, és bo, més que intervenir l'Estat, per contenir doncs, aquesta crisi que s'està vivint o aquestes caigudes que estan patint els mercats financers i que estan afectant globalment. La solució és ser capaços de crear organismes globals de regulació de mercats. Problema que té això. I vaig més enllà del típic problema que diuen els analistes de ser capaços de trobar un organisme multilateral que funcioni, no? Com per exemple el Fons Monetari Internacional, que ha estat molt criticat. La forma de fer les coses ha de canviar a la força, no? Perquè en el moment en què algú es queda sense feina, no té un sou a final de mes.
i si ha de pagar un crèdit, com la majoria de la població, les estadístiques ens demostren que la majoria de la població tenen crèdits molt elevats. Si els tipus d'interès a la llarga acaben pujant i no es pot fer front, és a dir, no és només els que es quedin a l'atur que ara no tenen un sou i que no poden fer front a la seva hipoteca, la qual havien assumit amb una situació ja molt justa i amb un risc molt elevat. Si passes de tenir una cosa que val 3 a tenir una cosa que val 100, doncs el teu consum segurament es veurà alterat, perquè penses, tinc això que val 100 i per tant puc consumir més. Sí. No? Llavors, això és majoritari a l'economia espanyola. De fet, el 60% de la població té vivenda en propietat. Es parla molt de les hipoteques perquè afecten el 40% de la població jove. La societat s'ha convertit en una societat molt més consumista. Els joves i la gent que puja ara és molt més consumista que potser doncs, havien estat els nostres pares. La majoria de pares doncs, procuraven estalviar, mentre que ara el nivell d'estalvi de les famílies és molt baix. Hi ha estadístiques i es demostra doncs, que s'ha reduït molt l'estalvi, fins al punt de que no hi ha estalvi. Duració, disponibilitat i diversificació. Tothom que compra un producte financer ha de tenir en compte aquestes tres coses. No? Ha de ser capaç de tornar els crèdits, ha de saber que al final del crèdit pagarà molt més del que realment li costa i que com més dura el crèdit, més haurà de pagar, i ha de saber que les coses tenen un termini i que com més termini, més pagues. És cert que el sistema financer a través dels coeficients de caixa té un roc a la faixa, això és veritat. Però també et diré que aquest roc a la faixa no serveix per compensar els 4.000 milions d'euros que la banca espanyola deu a curt termini. I dir això, bueno, és molt polític. El tema està en que, bueno, és molt important en el moment en què es diferencia la banca d'inversió de la banca minorista, que de fet, doncs, el crac del 29 no hi havia aquesta diferenciació. Sí que tenim un sistema financer prou fort perquè per fer front uns altres problemes que té l'economia espanyola. M'agradaria recordar-li al president Zapatero senzillament que la crisi immobiliària d'Anglaterra o la crisi immobiliària dels Estats Units ha portat a una gran crisi financera als dos països. Què vol dir la desregulació en aquest sentit? Doncs vol dir que les entitats financeres fan el que volen. Fan el que volen. I estan desregulades, però no des de la perspectiva de que tenen menys mercat, sinó des de la perspectiva que el mercat és més opac. Avui, el problema dels mercats financers internacionals és que no se sap els diners que deuen els bancs i a qui ho deuen. Què passarà quan la gent no pugui tornar els diners dels crèdits que té, quan en realitat doncs, la societat s'ha convertit en una societat molt consumista, influenciada per un tipus d'interès molt baix que acaba sent el preu del diner, però que no és un preu fix, sinó que tots aquests crèdits estan condicionats a un preu variable, que és el tipus d'interès variable, i que el mou el Banc Central Europeu, quan cada país europeu té una situació diferent. Per tant, el pitjor, personalment, penso que encara està per veure. A Catalunya, com li pot interessar a llarg termini competir en Xina amb la producció de salaris baixos? És que és impossible competir amb ells. Impossible. Pel preu d'un treballador aquí n'hi ha 20 a la Xina. Nosaltres el que hem de fer és reubicar la força productiva per competir amb d'altres coses, no amb això. Ara, clar, el procés és traumàtic. I hi ha d'haver un lideratge molt fort, que tingui molt clar on hem d'anar i que sigui capaç d'aguantar les pressions que això genera. Home, tindrà un impacte important en aquesta economia, perquè és una economia que està creixent molt i que té un sistema de funcionament molt diferent a la resta d'economies.